llarg de tota la història de la humanitat, la trajectòria ha estat intentar erradicar totes aquelles causes de dolor i patiment. Tant pel que fa a la medicina, jo crec que la medicina últimament sobretot es centra en intentar pal·liar dolors i patiments, però també hem d'entendre que hi ha causes estructurals socials, com la soledat, com la manca d'inclusió moltes vegades de persones amb malalties greus o discapacitat. Jo crec que, amb una frase del papa francès, de Fratelli Tutti, la nostra societat és analfabeta en cuidar, sostenir i acompanyar. Per a mi la clau és saber trobar una església que sàpigui ser alfabeta en cuidar, sostenir i acompanyar. El Consell d'Europa ja fa uns quants anys parlava que la mort es viu malament, és una mala mort, quan socialment no s'accepta, quan els professionals no estan preparats per gestionar les situacions que es generen en final de vida o quan la societat deixa a la incomprensió, a la soledat, a lo irracional, a la por, la mort. Jo crec que són 3 punts claus. La mort ha de formar part de les nostres converses. Una de les formes claus per aconseguir una bona mort és poder tornar a parlar de la mort. A les nostres parròquies afavoríem els nostres entorns eclesials que tornem a incorporar-ho, però en el tu a tu, a nivell personal, que aprenguem a entendre el que li genera a una persona un final de vida o la mort d'una persona estimada, que tornem a entendre el dol. Jo crec que hi ha un llarg recorregut per fer en tots aquests àmbits. Per a mi, una bona mort requereix una societat que sigui capaç de mirar cara a la mort. Requereix algo molt difícil, que és saber parar al final de vida. La resposta del comitè consultiu francès deia: estem posant a les persones en situació de sobrevida inhumana. Saber parar, saber aturar-nos. I és algo que hem de saber fer els professionals, però que també han d'entendre les persones i les famílies. I sobretot, entendre les situacions de patiment en final de vida. Tot això no hi dona resposta a la llei d'eutanàsia. Segurament, amb unes bones cures pal·liatives, en una bona llei de dependència, tindríem encara alguns casos de petició d'eutanàsia, però serien molt marginals. Jo crec que s'hauria de tractar de forma excepcional allò excepcional.